Ah, és femella? Sí, sí, és una nena. És una nena, no veus? una Que nena. caràcter té la nena. No, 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 no. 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 Però llavors aquesta, perquè l'adoptin, tiene que ser... Sí, ha de ser algú valent. Però sempre és així? Sí, sempre, sempre. Que tonta. Però es queda, no se'n va. No, sí, és bona a la seva manera. Ara no. No, no, no. És que està... Així que s'ha anat a donar sang tu també, dona? Ha sigut donant de sang? Pues no ho sé. Haig de preguntar a Isabel, perquè Ah, pues si alguns... pregunta, suposo en el vídeo, que sempre és un... Au, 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 au. Hòstia, l'ha clavat ben clavada. Oh. Ai! Com l'emprenyes. A mi m'encanta aquest tipus de gats.